Amb aquest primer número és com la companyia Acrobaruc va posar-se al públic olotí a la butxaca. Des de llavors, els més d'un miler d'espectadors que van acudir a la plaça de Braus no van deixar de sorprendre's, riure i sobretot animar els tres acròbates d'Scratch. Degut a la tempesta que va caure durant la tarda a Olot, no es va poder preparar tot el muntatge per fer el número complet i només van poder fer-ne una part. Així doncs, els 20 minuts que va durar l'espectacle van ser molt intensos, però també es van fer molt curts per al públic, que va seguir aplaudint fins que els artistes van decidir improvisar un número. Fins a dues vegades més va tornar a sortir a l'escenari el trio d'Acrobaruc davant la insistència del públic garrotxí, que va quedar encantat amb l'espectacle.